i compartir el nostre dia a dia amb els menors. Aquest projecte ha sorgit per diferents causes. De manera que podem arribar a ajudar els nens i nenes que més ho necessiten. Bé, dit això, vull donar els diferents torns de paraula. La veritat és que vaig estar encantada perquè bueno, tant els bombers com els hospitals són dos col·lectius que sempre donen, no? Malalties infeccioses, amb càncer infantil, amb malalties neurològiques i malalties. Les imatges que sortiran per tots els parcs de bombers o a l'hospital, però molt,